Els camps de la Puríssima d'Ontinyent s'han convertit este divendres de Pasqua en un punt d'encontre del futbol base amb motiu de la celebració del 23 Trofeu Nacional Ciutat d'Ontinyent. A nosaltres, és a dir, celebrar el 23 aniversari d'este torneig, pues la veritat és que és un orgull com a president i sobretot perquè tens una sèrie de gent darrere que està treballant molt i està esforçant-se perquè aquest torneig es pugui dur a terme. I bueno, pues n'hi ha 50 sponsors que col·laboren amb nosaltres, tota la gent de la Junta, els entrenadors, la FEU al final és una família. Equips de dins i fora de la comunitat no han dubtat en desplaçar-se aquestes Pasqües fins a Ontinyent per a participar en aquest torneig on la categoria aleví ha tingut l'oportunitat de mostrar el seu talent i gaudir d'una jornada esportiva en un ambient festiu. Pues yo pienso que es muy bonito para sí que es jugar este tipo de torneos. Están acostumbrados a jugar en liga, ¿vale? Semana tras semana, pero eso son 24 horas, bueno, 24 horas, 12 horas prácticamente de jugar a fútbol y la posibilidad que han parlat de guanyar equipos pues importants, sobretot les escoles que són més inferiors. Un esdeveniment que s'ha convertit en una data assenyalada per als amants del futbol gràcies a tots els participants, al Club Esport Base Ontinyent i als patrocinadors. Bueno, lo importante es que los niños vengan hoy y pasen el día y disfruten, que compitan bien y pasen un buen día entre amigos, eso es lo más importante de todo. Y bueno, pues tras llegar, la verdad es que hemos visto que el torneo es un torneo bonito, es un torneo organizado, donde la gente ha sido muy amable acogiéndonos a todos los papás y a todos los clubs. Cap a les 10 del matí començava el campionat amb partits masculins de dos parts de 15 minuts cadascuna. Un poc més tard, a les 12 del migdia, s'ha donat pas al torneig a l'aleví femení. Per a mi animar a estos chavals és una alegria, perquè jo també he jugat este torneig i pues són noves generacions, saps, que poden arribar molt lluny en este club. Els jugadors han arribat al camp amb moltes ganes de jugar i enfrontar-se amb nous rivals i així enriquir-se d'altres maneres de practicar el futbol i a més fer nous amics. El que més m'agrada és que puc conèixer més amics i que n'hi ha nous rivals, que equipos que no coneixem i que podem conèixer-los molt més. Per a mi jugar en un torneig és participar, intentar ganar, fer-lo el millor possible. Durant el campionat, els equips han delectat amb partits emocionants on la destresa, l'esforç i l'estratègia han fet gaudir als pares, familiars i amics que es congregaven en les graderies per animar els futbolistes i gaudir de la passió i l'emoció que s'ha viscut en cada partit. Bueno, yo creo que los niños, jugar al fútbol es una oportunidad para aprender valores como trabajar en equipo, saber ganar, saber perder. Y bueno, esto de enseñar los talentos para mí, yo como mami, es lo último que me planteo. Creo que los niños tienen que aprender, tienen que disfrutar jugando, entender la importancia del deporte y hasta disfrutar. Amb un ambient familiar, de germanor i amistat, el torneig ha sigut un èxit rotund, on el bon ambient, el respecte i les emocions compartides han fet d'esta edició un exemple d'esportivitat que es tornarà a viure en les pròximes edicions.